el punt clau és el projecte estratègic que estigui acotat i definit. Sí, ho recomano. L'experiència ha estat molt positiva, per tant, sí. Potser dos punts claus. Un és perquè la problemàtica concreta, real d'una empresa, a l'ajudar a innovar-la amb l'entorn que nosaltres tenim des del punt de vista de les universitats o dels centres de recerca, et dona un marc de coneixement que l'empresa, per la seva situació, no té per què tenir. Llavors és una manera d'ajudar el teixit industrial i si és immediat millor. Per tant, jo crec que és un punt important i que tenim el deure de fer-ho, forma part de les nostres atribucions. I en segon lloc, permet també fer una cosa que és clau, és l'escalat industrial. Moltes vegades aquí fem recerca que no és fonamental i posem algun procés o trobem algunes coses innovadores, però l'escalat industrial és el punt culminant de qualsevol recerca que fas aplicada. Llavors, treballar amb un doctorat industrial et permet que l'empresa et posi a disposició les instal·lacions. Per tant, és posar el llaç final d'un projecte. Llavors, això penso que és molt important. Jo crec que quan un estudiant arriba a l'etapa de decidir si vol fer el màster i, per tant, després un doctorat o no, ja es té una mica d'idea si vol seguir una carrera acadèmica, si vol tenir uns coneixements que li permetin tenir més seguretat, poder oferir la seva capacitat millor. Llavors jo crec que l'estudiant, si realment vol tenir un entorn o vol dedicar-se a un entorn menys acadèmic, és a dir, no acabar a la universitat, és totalment recomanable perquè serà una manera de tenir més coneixements i de poder-los retornar a l'empresa i, per tant, des del punt de vista d'innovació, serà capaç d'assimilar innovació, per tant, aplicar-la a l'empresa. Això crec que és molt important. Les empreses, jo crec que tenen una manera molt còmoda d'aconseguir personal qualificat, treballar amb investigadors del seu àmbit, poder tenir accés a instal·lacions i equipaments que normalment les universitats són una mica més sofisticats que es poden trobar i, a més, treballar en col·laboració amb la universitat, que això té la seva gràcia, els seus avantatges i, per tant, gaudir de tot aquest coneixement de primera mà, discutir, tirar endavant, innovar, però aplicar-ho. Per tant, la transferència que tothom reclama, a banda i banda, doncs ja la tindríem. Tot molt positiva, des del meu punt de vista molt positiva, perquè m'ha permès treballar amb una empresa d'una manera diferent, perquè quan es fa un conveni de recerca amb una empresa i del qual es pot derivar una tesi o fer-se, l'empresa no se'l fa tan seu. Mentre que quan és un doctorat industrial, l'empresa se'l fa seu, s'implica. Hi ha una col·laboració, una discussió molt més intensa i, per tant, s'avança molt més ràpidament. Deia al principi els terminis són importants i també això ens va bé a nosaltres, que sigui aquest diàleg permanent, s'avança millor i més ràpid. Per tant, jo crec que és molt, molt positiu. La innovació està garantida, que és una de les coses que també reclamem, aleshores. Totes. D'entrada, una d'elles, doncs, la reducció de rebuig es va millorar moltíssim, perquè normalment les empreses tenen molta feina i els hi costa dedicar personal i temps a un problema o un projecte o unes ganes de millorar algun procés. Llavors, el doctorat industrial és una bona excusa. Doncs, quan una empresa fa aquesta decisió, vol dir que estem millorant aquest procés, per tant, finalment, el producte serà més bo. Això enguany. Dels altres, el coneixement al darrere ha sigut significatiu de cara a ser més competitiu i, per tant, poder triar proveïdors amb millors condicions. I l'altre ha permès fer una protecció de producte. És a dir, que totes elles
Jo crec que han sortit contentes i en benefici d'aquest doctorat industrial en una i doctorat en conveni d'altres.